Benvingudes i benvinguts a l'Escola Oficial d'Idiomes Barcelona Drassanes. Soc la Joana Álvarez, professora de català i directora de l'escola, i us vull presentar una mica aquest centre educatiu. L'Escola Oficial d'Idiomes de Barcelona Drassanes és l'escola oficial d'idiomes més gran de Catalunya. S'hi poden aprendre fins a 15 llengües en règim oficial i 13 llengües més en règim no oficial. Tenim una oferta molt variada i els nostres equipaments tenen molts serveis. Tenim un bar, hi ha una biblioteca molt completa que us convido a visitar. També disposem de llibreria, un espai d'alumnes en què teniu adaptat per menjar-hi i també podeu reunir-vos-hi per fer treballs o tasques amb altres companys. Com que és una escola molt gran, amb uns 10.000 alumnes, som un equip bastant gran de docents, prop de 115 professors, que no us els presentarem a tots, però sí que us volem explicar-vos a qui us heu de dirigir en cas que tingueu algun comentari, alguna incidència. A l'equip són 8 persones que ara us presentaré. Em dic Plàcida Mingarro, soc professora del Departament de Català i també faig de vicedirectora. Vol dir que he de fer la gestió econòmica del centre i també els riscos laborals. Manuela Rubio Aranda, soc professora d'anglès en aquesta escola i secretària acadèmica, diguéssim. Llavors jo m'encarrego de tot el que són tràmits administratius, preinscripció, matrícula, tots aquests processos administratius, diguéssim. Soc la Cristina Lozar, soc professora d'espanyol i soc una de les dues caps d'estudis. Jo m'ocupo de la gestió del professorat de l'escola. Jo soc la Montse Sàbat, soc professora d'anglès i també cap d'estudis i com a cap d'estudis m'ocupo de tota l'atenció a l'alumne, alumnat i currículum i avaluació. Soc la Núria Trias, professora del Departament d'Alemany i administradora. Consisteix a fer-se càrrec de tot el manteniment de l'escola i també del personal subaltern. Soc Anna Baude, soc professora de neerlandès i soc coordinadora pedagògica de tot el que són els cursos i les activitats no oficials, tot el que fem extracurricular. Soc l'Eva Costa, professora de xinès i ara coordinadora pedagògica i m'encarrego de la formació del professorat i l'assessorament del professorat nouvingut. Una altra de les coses que també m'agradaria explicar-vos és que a l'escola, lligat a les llengües que s'hi aprenen, hi ha sempre moltes activitats de tota mena, activitats culturals, de gastronomia, etc. Us convido també a visitar sempre la nostra pàgina web i l'agenda cultural. Moltes gràcies i qualsevol cosa ens podeu trobar a la primera planta de l'Escola Oficial.